Uf, quanta grisor. On ha quedat la vida en aquesta ciutat? Per viure aquí, cal que l'habitatge digne deixi de ser un luxe i torni a ser un dret. Posem-hi color. Construïm models d'habitatge cooperatiu per combatre la precarietat i l'especulació immobiliària. Cap veïna fora del barri. I com recuperem l'espai públic? Volem poder-hi jugar, créixer, organitzar-nos i crear comunitat. Tant de bo poguéssim tornar a sortir a prendre la fresca sense haver de consumir. La ciutat per a les veïnes. Sí, però a la fresca, amb aquesta mala olor, vora el mar amb tant de fum, no es veu ni el blau del cel. Aquí cal una bona escombrada, i així acabem amb la turistificació de la ciutat. T'imagines? Volem catxalots i no creuers. I com ho fem per alimentar-nos sense intoxicar-nos ni destruir el planeta? Ens cal construir la sobirania alimentària des dels barris, en infraestructures cooperatives i comunitàries, com mercats municipals, obradors, restaurants, botigues cooperatives i horts. Així garantirem el dret a una alimentació sana, justa i sostenible per a tothom. Ah, per cert, ja que estem transformant-ho tot, en el nomenclàtor dels carrers també podríem posar-nos a fer feina. La falta de visibilitat de les dones a l'espai públic és un greuge històric. I l'urbanisme hostil també. Posem la mirada feminista en tots els àmbits. Il·luminem els carrers perquè la nit sigui un espai de totes. La mirada antiracista també hi ha de ser present. Aquesta estàtua no hi ha per on agafar-la. Te la miris per on te la miris. La colonització no és una cosa del passat. La llei d'estrangeria permet l'esclavitud moderna. Les persones migrades i racialitzades són veïnes i hem d'estar als espais de decisió. Volem que Barcelona s'ompli de vida. Còpolis, una ciutat per a ser viscuda.